El pregó reivindicatiu, els tradicionals correbars, els concerts i un nou acte, el Dia del Micaco, protagonitzaran les festes majors alternatives d'aquest 2012. Des de fa 7 anys, la Coordinadora Popular de Festes de Maig organitza la festa alternativa per reivindicar que la festa major de la ciutat no es nodreixi només d'actes programats per l'Ajuntament de Badalona, sinó que es creï una comissió de festes on hi participin totes les entitats. Entre les novetats d'enguany hi ha el canvi d'ubicació del concert de les festes, que tradicionalment s'havia fet al Centre Cívic Can Cabanyes. Enguany es farà al Parc del Centenari perquè, segons diuen des de l'organització de la Festa Major Alternativa, s'han limitat els usos dels centres cívics. Una altra novetat de les festes d'enguany és el Dia del Micaco, que tindrà lloc el 19 de maig. Serà un acte per a tota la família. El 19 tenim un acte totalment nou, que l'hem batejat com el Dia del Micaco, que és un acte així familiar, intergeneracional. Pel matí farem una gincama de cultura popular, per la tarda tindrem un dinar i pel migdia tindrem dinar i per la tarda fem el primer concurs de bitlles catalanes aquí a Badalona per entitats. Convidem a totes les entitats a que facin equips, a que vinguin a participar. Amb la voluntat de fomentar la participació popular i la creació d'una xarxa d'entitats, les festes alternatives acullen cada any més associacions i entitats badalonines dins de la seva organització. La festa major alternativa començarà el 4 de maig amb el pregó i els correbars. Durant més de 15 dies hi haurà concerts, xerrades i activitats per a tota la família. Les festes d'enguany clouran amb el tradicional racó íntim el 20 de maig a la plaça Constitució.